L'any 1932 la Patum va sortir per primera vegada de la ciutat de Berga. Ho va fer en una proposta subvencionada per la Junta de Museus. La Patum va actuar al poble espanyol de Barcelona i van baixar per l'ocasió diferents persones de Berga per poder ballar les diferents comparses. La Patum completa, a fora de Berga, es va fer els dies 22 i 23 de juny. El dimecres 22 va tenir lloc una representació privada a les 7 de la tarda amb la presència de les autoritats locals i també algunes de berguedanes desplaçades a la capital. L'endemà, l'actuació oberta al públic en general va ser a les 10 de la nit i va anar precedida d'una conferència de Joan Amades sobre els orígens històrics i l'evolució de la festa. D'aquesta conferència, amb les teories del gran folclorista català, es va publicar aquell mateix any un llibre. Les imatges corresponen a una sessió fotogràfica feta aquell mateix matí i també es recullen d'aquella efemèride retalls de diaris de l'època. Actualment, el Patronat Municipal de la Patum ha identificat pràcticament tots els patumaires que hi surten fotografiats. Les fotografies estan dipositades a l'arxiu del Patronat, que vetlla per la conservació i salvaguarda del patrimoni documental de la festa.